acabem d'eixir d'unes eleccions polítiques, però des de luego la reivindicació de la classe treballadora, la lluita dels treballadors i les treballadores encara continua i continuarà, perquè encara tenim molts elements que defensem i que avui en els carrers de la nostra ciutat d'Alcoi milers de persones anem a quidrar, no? I és que és necessari que aquesta recuperació econòmica també vagi a les mans dels treballadors i de les treballadores, perquè sabem i tot el món és conscient de que aquesta recuperació econòmica ha estat, però que ha anat a la mà dels més poderosos. No ha arribat encara a tindre ni salaris dignes, ni ocupació digna, ni estable. Encara estem en uns nivells de precarietat molt elevada i, per tant, són temes fonamentals. L'empleo estable, els salaris dignes, primer les persones i més cohesió social, no? I, des de luego, també anem a cridar ben fort a tornar a reivindicar aquesta derogació de reforma laboral. La reforma laboral i la de pensions que va imposar el Partit Popular és necessari per a que recupere aquesta estabilitat en l'ocupació i aquests drets en dignitat. És necessari que deroguen les reformes laborals. Però el que sí que és ben cert és que no està tot fet. Venim de participar en unes eleccions estatals i autonòmiques, però no són menys importants les dues que ens queden, ni l'europea ni les municipals. Per tant, el primer que tenim que fer és anar a votar i després, des de Comissions Obreres i en la meva opinió, tenim que saber quins són els partits que han estat al costat de les nostres demandes socials i qui tenen com a element principal, primer a les persones, els seus drets i, evidentment, totes les seues qüestions que els afecten. I que ens agradaria, com no pot ser d'una altra manera, que també de les urnes poguérem finalment triar governs progressistes que tinguen com a mira el que acaba de dir, l'agenda social, l'empleo estable, salaris en dignitat i també protecció social en la sanitat, en les pensions, etc. Jove precari, combata l'empresari! Jove precari, combata l'empresari! Que visca la lluita de la classe obrera! Que visca la lluita! Reforma laboral per a la patronal! Reforma laboral per a la patronal! Lo primer que portem és una ocupació estable, d'acord? I ben remunerada, perquè el que hi ha últimament són uns contractes basura, que antigament diem, i fa perquè contracten a una persona a una hora i, per exemple, estan fent 8 i més de 8 i 12 hores, que és el que estan fent-se. Una de les coses que s'ha aprovat ara, que a partir del 12 de maig es tindrà que fitxar perquè no es tinga que fer les hores extres i puguem a la gent poder tindre un salari digne. Els 4 elements que hem tingut enguany és una ocupació estable, unes pensions dignes, una prestació social suficients, servicis públics de qualificar i igualtat, per totes i per tots. La mare ja es portava quan tenien el carnet. Vale, para ahí. Visca la lluita de la classe obrera! Visca la lluita de la classe obrera! Ni un paso atrás contra el capital, unidad obrera. Así, ni un paso atrás contra el capital, unidad obrera. Así, ni un paso atrás contra el capital, unidad obrera. Así, ni un paso atrás. Reforma laboral, reforma laboral, terrorismo empresarial. Que visca la lluita de la dona obrera, que visca la lluita de la dona obrera, que visca la lluita de la dona obrera. Contra l'empresari i la precarietat. Lluita obrera!